La Universitat Pompeu Fabra és la primera universitat d'Espanya amb un caixer que funciona amb la moneda digital Bitcoin. L'aparell s'ha instal·lat al campus del Poble Nou. La iniciativa neix d'un acord de col·laboració amb una empresa catalana que impulsa la moneda digital. Amb aquest caixer, la UPF vol promoure la reflexió al voltant del món Bitcoin. Es tracta d'una moneda que es manté per via electrònica i serveix, per exemple, per comprar per internet com si ho féssim amb euros o dòlars. El que la diferencia d'aquests és que està descentralitzada, és a dir, distribuïda per la xarxa. L'empresa responsable de l'instal·lació, ATMS Bitcoin, serà la responsable dels aspectes financers i legals del caixer. Els beneficis que s'aconsegueixin s'invertiran íntegrament en activitats de mecenatge i projectes de recerca de la pròpia universitat vinculats amb els estudiants. La UPF valorarà en funció dels resultats si n'instal·la un altre al campus de la ciutadella.